És el moment perfecte, senyores i senyors, per saludar a Pipo Serrano. Pipo Serrano, bon dia. Bon dia. Ens ha vingut perfecte, Connectem amb la realitat paral·lela. Com va la cosa, Pipo? Doncs molt bé, molt bé. Estàs bé? Estàs bé? Estic una mica impactat pel que passa en aquest estudi quan no hi soc. Què vols dir? A banda d'una hora abans que jo arribi, quan escolto aquí aquestes jovenetes parlant de qualsevol tema, Sí. Els dimecres, concretament, i abans l'Anna Alòs ha citat a una persona que diu que potser els hi faria pam-pam al culet. El doctor Tomàs. Efectivament, el doctor Tomàs. És el meu psiquiatre, Vull parlar. És el doctor Home, Tomàs, per favor, jo tinc psiquiatre, què et creus? No dubtava gens que el tinguessis, però... Què és el que vas escoltar que et va provocar Bé, jo l'altre dia vaig aquesta... sentir que dimecres passat va ser, en aquest programa es parlava del doctor Tomàs i el doctor Pedrós, parlaven concretament del coaching. Ah, sí, home. Ja sé què vas a dir. Sí, va haver un moment una mica confús en aquest moment. No va ser un moment confús, Pipo. Va ser que el doctor Tomàs es pensava que el micro s'havia tancat. Ho vaig entendre. I a més tu li vas aclarir. Bé, per qui no ho hagi escoltat, aquí un resum de tot plegat. Escoltem. Segons un informe, el 50%, és la meitat, dels directius espanyols pateix estrès. És important parlar-ne. Doctor Rafael Pedrós, què tal? Bon dia. Bon dia. Com ho evitem, això? Com li donem la volta, doctor Pedrós, a aquest tema? Bé, aquí hi ha diferents situacions. Hi ha empreses que utilitzen el coaching laboral per intentar ajudar a gestionar aquestes situacions. Jo voldria... M'ha preocupat això del coaching. ¿Cómo dice? Coaching. Seguro? Això del coaching. Perquè, clar, vull dir, la veritat, clar, estem parlant de directius, no? Doncs, doctor Pedrós, li agraeixo molt que hagi estat avui amb nosaltres. Moltíssimes gràcies. És cosa meva o no li agraden els coachings a vostè? ¡Vas a flipar! ¡Palabra! Home, si són una pandilla d'imbècils. Què diu? Que estem en directe. Això és gravíssim, Això és gravíssim, Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Perdó, o sigui, el coaching en aquest moment, vull dir, és... A veure... Gent que d'alguna manera no són ni psicòlegs, no són res, amb una capacitat de donar afirmacions d'una forma categòrica. Hay que ver, menudo lío. I és molt dèbil tot l'assumpte del coach. És com el telèfon de l'esperança, o sigui... Hi ha una muntanya de gent que li pot servir. Però amb un senyor que és un dirigent d'una empresa... Estic una mica cagat. Escolta, un dirigent d'una empresa, vull dir, té un cervellet, i té unes experiències, i té una sèrie de coses. Ole, tu! Si és que hem de ser sincers. Som un país imparable. Creu-me que som imparables. Home, si són una pandilla d'imbècils. Val a dir una cosa, que el doctor Tomàs, deixa'm que digui una cosa, no li va agradar gens, i ho entenc, perquè és evident, i vostès es poden imaginar que hi ha moltes coses, moltes vegades, que davant el micro es diu una cosa, i no és que es digui una altra darrere del micro, però probablement es diu d'una altra manera, no? I això està bé quan un escull dir-ho. A vegades tothom té un mal moment i aquest va ser un moment... L'ha clavat, L'ha clavat. Tant, però si està d'acord molta gent amb el doctor Tomàs, no, Carme? Estic molt d'acord. D'acord. Amb quina part? Amb la part de tota. De falta de competència. De falta de competència i d'oportunisme. A veure, el doctor Tomàs li haurà agradat sentir-se. No ho sé, però li preguntarem demà. Va ser un moment molt gran. Va ser un moment molt gran. Molt divertit. Jo el vaig escoltar en directe. Aquest és un tema que ha cridat molt l'atenció, però un dels temes de la setmana ha estat l'escàndol del president francès François Hollande, que compareixia davant els mitjans. Ho fa regularment 2 cops a l'any. Amb això ja ens guanyen, diguéssim, perquè nosaltres... Bé, almenys per 2 ens en guanyen, perquè nosaltres no ho fem mai. Però ho fa 2 cops a l'any, la gent pensava que parlaria del seu rotllet, perquè el president té una amiga, això tothom ho sap, però la gent no el va entendre correctament. Vols dir que no va entendre? No, perquè la gent no entén el francès. Ah, no? No, només Rajoy, perquè era més d'aquella època, però la gent no l'entén. Jo, per si de cas, us he portat alguna traducció de com s'ha entès tot el tema. Escoltem a Hollande com explicava el tema del seu afer personal amb Julie Gaillet. Valérie Trierweiler est-elle toujours, aujourd'hui, première dame de France? Je vous remercie. Je comprends votre question. Et je suis sûr que vous comprendrez ma réponse. A ver, levantate un momento. Dime la cara que te... No, vas un momento. A ver, no te voy ni a respetar. Dans sa vie personnelle, peut traverser des épreuves. Me está pronunciando mi nombre en vano y a mí me está empezando a perjudicar. Entonces a mí cuando alguien me perjudica, me empieza a caer mal. Yo no voy a entrar aquí y voy a ser un monje. ¿Sabes lo que te quiero decir? Mais j'ai un principe. C'est que les affaires privées se traitent
en privé. Estoy acostumbrado a que toda la vida me vengan todas las tías detrás, que me está pesando ya un poquito este físico, la verdad. Si je ne répondrai à aucune question aujourd'hui sur ce sujet, je le ferai avant le rendez-vous que vous avez fixé. Clar, és el que li va passar. M'ha agradat la frase, perdona, me está pesando un poco este físico. A mi també em passa. Me está pesando mucho este físico. Sí. Però també li passava a Sarkozy, Mira, em passa com a la Carme abans que en tenia el doctor Tomàs, aquest l'entenc jo. Doncs aquesta no va ser l'única traducció, perquè alguna gent ho va entendre així, però en realitat Hollande podria haver dit una altra cosa, aquesta. A veure... Valérie Trierweiler est-elle toujours, aujourd'hui, première dame de France? Je vous remercie. Je comprends votre question. Et je suis sûr que vous comprendrez ma réponse. Buenas noches. Me llena de orgullo y de satisfacción. Dans sa vie personnelle, peut traverser des épreuves. Te recuerdo que me debes 6.000 pesetas de whisky. Mais j'ai un principe, c'est que les affaires privées se traitent en privé. Está el barrio que parece una pesadilla, lleno de chinos por todas las partes. Si je ne répondrai à aucune question... Lo tenemos jodido, la economía la tenemos fastidiada de todo. Aujourd'hui, sur ce sujet, je le ferai avant le rendez-vous que vous avez fixé. Efectivament, parlava d'economia també, no només de Juli Gayet, però hi ha qui diu que no, que tampoc era aquesta, i la de veritat sembla que va ser una altra. Quina, la tens o no? Crec que sí, a crec veure. que va ser aquesta. Valérie Trierweiler est-elle toujours, aujourd'hui, première dame de France? Je vous remercie. Je comprends votre question. Et je suis sûr que vous comprendrez ma réponse. Es un momento difícil, lo vamos a superar. Dans sa vie personnelle, peut traverser des épreuves. Yo tengo que reiterar lo que he dicho el pasado sábado. Mais j'ai un principe, c'est que les affaires privées se traitent en privé. Desde luego, todo lo que se refiere a mí y que figura allí... Si je ne répondrai à aucune question... Y a los compañeros del Partido Miro que figuran allí, no es cierto, salvo alguna cosa que es la que han publicado los medios de comunicación. Je le ferai avant le rendez-vous que vous avez fixé. Sí, va admetre la relació, en realitat. Sí, va dir que tot era fals, excepte el que va publicar la publicació. Bé, sigui com sigui, aquest darrer traductor a mi em resultava familiar. Em recorda algú, però no acabo de saber. Ens ha sonat una mica a tots, diria jo. Sí, bé, sigui com sigui, és igual. Canviem de tema i parlem ara del president d'Espanya i li diem adéu a aquests nens que se'n van. Adéu. Que tots voldrem fer ràdio quan siguin grans. Tots voldrem fer ràdio. Haurien de quedar-se a les hores. S'han endut una imatge del que és la ràdio que jo ja posaria aquí de 8 del matí a 12 del migdia sempre, I tant, la millor hora, Encara diuen adiós, mira. Adéu. Bueno, va, vinga. Va, seguim. Doncs deia que parlem del president d'Espanya i no parlem de la seva entrevista d'ahir a televisió. No ho farem perquè estic a punt de rebre la veritable entrevista que ha donat el president Rajoy, la que li vas fer tu, concretament, abans de Glòria. Jo li vaig fer una entrevista també et va dir Glòria, per cert. Em va dir Glòria? Et va dir Glòria. Però perquè devia ser la Glòria, No. Ell, quan tu li vas preguntar, et va dir vamos a ver Glòria. Ah, sí? Sí. Jo no ho recordo, això, haver-ho fet. La setmana que ve ho recordaràs, perquè estic a punt de rebre la completa, només he rebut un fragment, i és un document únic que el mostrem la setmana que ve. Quina por fas. Només de pensar-hi. Bé, sí, com si, tornant al tema, hi ha una qüestió que no s'ha explicat prou. Vosaltres recordeu la visita de Rajoy als Estats Units? Clar. Recordeu que van veure un senyor que es diu Obama? Sí. Bé, fa 4 dies, però les coses... Passen moltes coses. No, xinès no és. Ai, perdó. És americà. Negre. Sí, Obama. Sí, efectivament, de color negre. És de color, com els teus aliments. De color negre. Sí. Bé, sí, no ens quedem amb Obama. No anem per aquí. El tema és que hi ha un detall que se'ns ha passat per alt. Protocolàriament, com tots sabeu, quan un president va a visitar amb un altre, a qualsevol país, li porta un regal. Clar, li porta un detall, una cosa. Dir, escolta, jo et porto alguna que m'estimo molt perquè crec que ens hem de cuidar. I què li va portar Rajoy a Obama? Rajoy li va regalar 3 facsímils d'obres de fins a 500 anys d'antiguitat. Sí, era una carta que Vasco Núñez de Balboa li va enviar al rei Ferran el Catòlic, una biografia del descobridor i un mapa mundi de l'època. Ah, molt bé. Un regalàs. I Obama li va contestar, li va fer un regal també, Mariano Rajoy? I tant. Obama li va regalar una caixa de M&M's. No! Sí, una caixa de xocolatines. De veritat? Sí, de M&M's. Això sí, tenien el logo de la Casa Blanca i la firma. Que està molt bé. És un regal desigual. Per alguna gent és desigual, però jo crec que hem d'investigar sobre aquest tema, perquè el tema dels regals és molt important. Jo, per exemple, ahir vaig aconseguir parlar amb la Sophie, una dona catalana d'adopció, francesa, però catalana d'adopció, responsable de la botiga de caramels Dolços Moments, em va semblar que pel nom no podia trucar a un altre lloc, i que està molt a prop d'aquí, a més, al carrer Varsòvia número 2. Li vaig dir que li faria publicitat després de fer-li tota l'entrevista i tota la cosa. Doncs bé, li vaig preguntar primer de tot
I per qui no ho sàpiga, què són aquests M&M's? Són molt bons. És com... Bueno, M&M's és per marca, perquè és una mescla entre la Casitos i Conguito. Entre la Casitos i Conguitos. És una bona resum. Doncs mira, li regalem 3 facsímils d'obres de fa 500 anys i ell ens regala una caja de Conguitos sobre Casitos. La pregunta important és, no ens quedem amb les tonteries, perquè l'important és el valor d'això. I el valor... A vegades és molt important. Tu creus? No ho tinc clar. Un paquet de M&M's aquí es ven a €1. Un euro. Bueno. O sigui, el president Obama li va pagar €1. Sí, però això el paquet, si fos 1 quilo, posaria una mica més. Igual porta 20 grams de M&M's allí. Si era 1 quilo, bueno, pues es ven a un altre preu. Clar, a un altre preu. Amb 1 quilo, a quan aniria, per saber-ho, Sofí? A veure, 1 quilo normalment ho venem a uns €18 el quilo. Veus, 18 euros. Sí, és una altra cosa. Ens podríem haver estirat, però no, li vam fer un paquetet. Si fem càlculs i diem, bé, 1 quilo, però hem de comptar que té una inscripció de la Casa Blanca, que això no és qualsevol cosa, i una firma, que està reproduïda i l'envien o li donen a tots els presidents. Això li dona molt de valor. De tot arreu, efectivament, ja veuràs. Potser entre la Casa Blanca, entre tot això, jo què sé, que igual els hi pot costar 50 cèntims com màxim. Veus? 50 cèntims. Per tant, fem càlculs, una caixa de M&M's, €1, i inscripció de la Casa Blanca amb firmeta del president, mig euro més, ens dona un total de €1,50. Efectivament. I si ens volguéssim estirar una mica més, doncs podríem optar per un altre tipus de caramels o de xocolatines. Sofí. Un regal així una mica més finet, bombons, tipus lint o una cosa una mica més fina. Home, els lints valen a 45 cèntims individual, el que és el bombó. Pujar això a 30 al quilo, la xocolata és molt millor. Clar, és molt millor, clar. 45 cèntims cadascun. Déu-n'hi-do, Home, hagués estat un pastón. Després d'això, segurament molts de vosaltres, i després de pensar que Rajoy li va regalar 3 facsímils d'aquestes obres de fins a 500 anys d'antiguitat, la carta Vasconia de Balboa, la biografia del descobridor, el mapamundi, vosaltres pensareu, clar, per això estem en crisi i ells no. Clar. Aquesta seria una opció, però jo avui vull demostrar-vos que el nostre president, el d'Espanya, és una persona intel·ligent. Sap molt bé el que ha de fer. Perquè vosaltres quan creieu que pot costar un regal com el seu? El que va fer Rajoy ja... Rajoy, no l'altre ja ho sabem, €1,50. No, molts diners. Quants diners? No ho sé, però molts diners. De quan estem parlant? Costa un favor, segurament. Costa un favor? Segurament. De quin tipus? Això ja no ho sé, perquè no sé què li ha proporcionat. Però més o menys, amb diners, si ho haguéssim de... Bueno, però són regals institucionals. Home, però hem de pensar, estem en crisi, s'ha de comptar... 3.000 €? Jo crec que més. Però vaja. Bé, jo he trucat a una persona que en sap d'això, és en José Manuel Valdés, és llibreter, a Oviedo, l'he trucat a Oviedo, perquè he pensat, van fer un país, ja que és... Doncs he trucat a Oviedo, és un expert en llibres antics i m'ho explica. A veure. Los facsímiles normalmente se hacen de obras, obviamente, de obras antiguas. No dejan de ser fotocopias de libros. Cuidado. De cierta manera son eso, la reproducción de libros antiguos. Está muy bien que por la simbología que tenía que tienen estas obras para América, pues lo que hablamos de lo que haya regalado el presidente, pues está muy bien. Si hubiera querido hacer un regalo de verdad valioso, pues le habría regalado una edición antigua de un libro sobre América. Ahora, los facsímiles son cromitos a 4 duros. Cromitos. Tot el regal, A 4 duros, amics. No. Cromitos a 4 duros. Rajoy no és tan tonto, amics. Algú havia pensat, mira, ens hem enganxat als dits, hem portat uns regalats. Saps com quan ho fas amb un amic que dius, mira, per Nadal, pam! Ja. I de sobte regala un xurro. Però queda molt queda maco quan tu dius ha regalat un facsímil a no sé qui. I diuen d'obres de fins a 500 anys. No, el facsímil no té 500 anys. És una rèplica que la van fer abans d'ahir. El que té 500 anys és el mapamundi de Núñez de Balboa de fot 500 anys, però no el facsímil. Per tant, Rajoy es va gastar 20 euros. Bueno, encara va sortir guanyant. Efectivament, perquè som generosos, però no ens hem gastat molta pasta. Val. Per tant, Rajoy no ha malgastat els diners, amics. En aquest sentit, li hem de donar la raó. Ho ha fet bé, així que 20 euros per uns cromitos per Rajoy. Tant m'estimo més els M&M's. Mira, veus? Va a gustos. Podries haver tingut unes fotocòpies. Això va a gustos. I ara deixem aquesta feina d'investigació, perquè ha estat una feina d'investigació, com heu pogut detectar. Sí. I abordem el que ha estat el tema de la setmana a casa nostra. Avui se'n parla a tot arreu. Parlem del PSC. Efectivament. Parlem del PSC
i del que està passant amb aquests diputats que en diuen díscols. Això ho diuen uns. No m'agrada gens, això dels diputats. No, a mi tampoc m'agrada gaire. Díscols és una mica ofensiu. També m'ho sembla més, sí. Hem sentit de tot, perquè hem sentit molta qualificació. Jo he sentit molt adjectiu en aquests dies. Sí, tant. Hi ha hagut una alta càrrega d'adjectius. Jo, de totes formes, perquè, diguéssim, no oblidem les coses i perquè també fem feines d'investigació, sabeu que a mi m'agrada recuperar a una bona cantant d'aquest país i, sobretot, el seu preciós Recordes quan. Una mica aquella versió dels Plàters. Clar. La Feliu. És per això que, com en aquest programa tenim memòria, he volgut portar aquí un Recordes quan del PSC. Que maco. La independència us arruïnarà a tot Espanya. Soc Pere Navarro i estic convençut que Recordes quan... Pere Navarro, Parlament de Catalunya, desembre 2012. Anuncio ara i aquí que com que vostè ja té el pacte fet, el procés decidit i el camí escrit, el nostre partit no posarà pals a les rodes. Cap ni un. Amb il·lusió. El Partit dels Socialistes de Catalunya s'abstindrà en totes i cadascuna de les votacions que afectin aquest tema durant tota la legislatura i permetrem així que vostè i el seu soci tirin endavant el seu pacte. No ens oposarem, ens abstindrem. Com ho dice? No ens oposarem, ens abstindrem. Maurici Lucena, portaveu PSC, 13 de gener de 2014. Sí, decía que en la ejecutiva de hoy la opinión mayoritaria, al menos mientras yo he estado, de mis correligionarios, ha sido de apoyo a la decisión de oponernos a la petición de la transferencia de la competencia para convocar una consulta desde Cataluña. Pere Navarro, Madrid, 15 de gener de 2014. Mañana, en el Parlamento de Cataluña, los representantes públicos del partido lo que tienen que hacer es seguir esa indicación, ese mandato del Consejo Nacional del Partido. Aquesta és l'altra imatge del dia, els aplaudiments que els diputats dels grups partidaris de la consulta han dedicat als 3 diputats del sector crític del PSC que finalment han votat sí. Joan Ignasi Elena, Marina Geli i Núria Ventura, Parlament de Catalunya, 16 de gener de 2014. Hem votat 3 diputats en consciència. Nosaltres creiem de veritat que som genuïnament fidels al pluralisme del socialisme del PSC. És una via legal i acordada i, per tant, el que no podem és faltar al compromís que vam adquirir amb els ciutadans i ciutadanes. Que ens vam besar. Maurici Lucena, portaveu PSC, 17 de gener de 2014. Jo crec que heu d'entregar l'acte de diputat perquè és la sortida més digna, més responsable i, si m'ho permet, més noble. Oblidar. Sí, és que no hi ha res com tenir memòria, Déu-n'hi-do, Sí, el problema és Escoltat aquest. així, Les hemeroteques... és veritat que la gent també té dret a canviar d'opinió. Totalment. Però escoltat així, Déu-n'hi-do, És tal com ha passat, aquí no hi ha manipulació alguna. Bé, acabem ara sí amb el fantàstic sumari que també escoltat així ens deixa el Toni Marín cada setmana. Aquesta setmana va ser especialment bonic, jo em vaig emocionar, sobretot perquè el Toni ens va explicar 2 coses. La primera, que la independència s'està extenent, amics. I la segona... Jo vaig dir això? Més o menys. I la segona, que el Toni va arrencar, i només va arrencar, una mica refredat. Ah, sí. Què tal? Bon dia, són les 8 i comencem un nou matí a 4 bandes. Perdó, en aquest divendres, el dia en el que sembla que ens hem de reconciliar amb el sol i en el que els núvols i el temps enrarit passaran a un segon terme. En quant a la portada del dia, avui no hi ha cap sorpresa. Totes les fotografies ens mostren una concentració del sector del porno en un dia i una hora en una ciutat. Oh, God! Oh. Això és una equivocació. Sí, és una equivocació. Un moment, sí. Yo me lo guiso, yo me lo como.
Totes les fotografies ens mostren el Parlament del Maresme just després de conèixer el resultat de la votació per reclamar a Catalunya competència perquè Mataró pugui fer la consulta el proper 9 de novembre. Hola, sóc la Independència. Et vull conèixer. Segur que a hores d'ara ja coneixen vostès perfectament el resultat. Jo crec que no. Van ser 7 vots a favor, 3 en contra i finalment 3 abstencions, les dels diputats de Convergència i Unió. Però el gran titular del dia avui és doble i inclou també, com saben, el Partit dels Socialistes de... Finalment, François Hollande, Joan Ignasi Elena i Barack Obama decidien trencar la disciplina de partit i votar a favor de demanar al govern el traspàs d'aquesta competència. Escoltant a tots tres a la immediata roda de premsa posterior al mateix Parlament... Dans sa vie personnelle, peut traverser des épreuves. És una via legal i acordada. My fellow Americans, tonight I want to talk to you about why it matters and where we go from here. Efectivament, 3 diputats discurs, El Partit Socialista... Com hi ha confusió, dic, mira, fem una tos i